A les residències la gent, no sé, quan ens hem de posar, ens posem-hi tots. I tant és que siguis l'auxiliar, l'administrativa o la treballadora social, que realment hi ha un equip molt potent, que ens hem dedicat les hores que ens hem hagut de dedicar, sense saber si era dissabte, diumenge o dilluns. El tema de... Nosaltres sabíem quan entràvem, però no sabíem quan sortiríem aquell dia, perquè hi havia dies que eren les 7 de la tarda i estaves aquí enllestint temes o intentant pensar en coses perquè estiguessin bé els usuaris. Bueno, he après que tenim molta capacitat de treball i que en situacions de crisi, doncs, no sé, hi ha un molt bon equip a les residències. Això és una cosa molt positiva que en trec. Hem fet un màster i ara sí, hem après molt. Com a tot arreu, es fan coses molt ben fetes i hi ha coses que per desconeixement poder no les fas tan ben fetes, però això ens ajuda ara que si ve una segona onada realment poder cometem d'altres errors, però jo crec que anirà molt millor. Estem més preparades, tenim més informació,